Ja teniu a les mans el nou projecte de religió d'Editorial Casals amb Jesús. En aquest vídeo volem destacar només 4 aspectes, però que us serveixin d'una banda per familiaritzar-vos amb ell, és a dir, per conèixer-lo, per comprendre'l, i d'altra per treure-li profit, per veure com aprofitar-lo amb el seu potencial. Doncs comencem amb el primer punt. Hem procurat que aquests llibres mostrin molt clarament quina és la distribució dels continguts, de manera que sigui fàcil identificar quin és el contingut de cada curs, aquell contingut que l'unifica, quin és el contingut de cada situació d'aprenentatge, de cada sessió d'aula. I és per això que tots els llibres, de l'1 al 6, segueixen exactament la mateixa estructura. Són 6 situacions d'aprenentatge, dividides cada una en els mateixos 4 apartats o enfocs pedagògics, i 3 càpsules de coneixement, 3 càpsules que són independents del fil conductor de les unitats o de les situacions d'aprenentatge. I sobre aquesta estructura constant va canviant el contingut i va augmentant la dificultat al llarg dels 3 cicles. Per tant, és important que jo, com a docent, sàpiga molt bé quin és el contingut que estic administrant en aquell curs, en aquella situació d'aprenentatge, en aquella sessió d'aula. I com que aquest curs forma part d'un conjunt d'una etapa en el que intervindran o han intervingut altres docents, és important que em cenyeixi tant com pugui el contingut o l'itinerari que proposa el llibre. I sobretot que ho fem tots, lògicament. El segon punt fa referència a la metodologia, i és que aquests llibres plantegen clarament un aprenentatge actiu i competencial. És a dir, l'alumne aprèn fent les activitats, sigui dialogant, sigui cantant una cançó, seguint una rutina de pensament, elaborant un producte, contestant a unes preguntes, memoritzant també, o a vegades estan en silenci, amb els ulls tancats. Tota aquesta varietat d'activitats respon, igual que els continguts, a una planificació molt sistemàtica, amb 2 objectius simultanis de cara a l'alumnat. D'una banda, que li serveixin per aprendre, és a dir, per assimilar els continguts, i d'altra, que li serveixin per adquirir habilitats i destreses, és a dir, per exercitar les seves competències. Per això, moltes de les activitats, em refereixo a la tipologia de les activitats, es van repetint en totes les situacions d'aprenentatge en un mateix llibre, perquè realment l'alumnat exerciti aquestes habilitats. Per tant, és important que jo, com a docent, sàpiga molt bé quin és el sentit d'aquella activitat o d'aquella seqüència d'activitats que estic proposant a l'aula. Per a què la fem? Quin és el contingut que m'interessa que comprenguin? Quina habilitat m'interessa que exercitin? Seguim. Una orientació molt pràctica, que podeu seguir o no, però que ens ha guiat en l'elaboració del projecte, és que cada doble pàgina correspon a una sessió d'aula. Per tant, cada doble pàgina, o cada sessió d'aula, té un contingut molt definit, molt acotat, i una successió d'activitats molt precisa, que combina, de manera molt pensada, el treball individual amb el treball en grup, unes activitats més reflexives amb altres de més acció, i no moltes activitats perquè no requereixin molt de temps. Per tant, és important que jo entengui bé de què va aquella sessió, a quin apartat correspon, quin contingut treballa i quines activitats farem, si les farem totes o si, per falta de temps, en faré una selecció i farem només les més importants. I per últim, en el projecte amb Jesús, hem buscat l'harmonia entre l'adquisició de coneixements, el cultiu de la interioritat i la pràctica de les virtuts. Lògicament és un material escolar i la majoria d'activitats són d'adquisició de coneixement, de fer servir el cap. Però aquest coneixement volem baixar-lo al cor,
Per això hi ha activitats de silenci, de reflexió, de despertar l'admiració, de gratitud, i que aquest coneixement interioritzat es tradueixi en l'acció, en propostes per aplicar a la seva vida quotidiana. Per tant, convé que jo sàpiga identificar quin és l'enfocament de cada activitat, per administrar-la de manera adequada, o sigui, d'acord amb la seva finalitat. Esperem de debò que aquest projecte, i això que us hem explicat, faciliti la vostra feina com a docents i ajudi el vostre alumnat a adquirir una base sòlida en la seva formació humana i cristiana a través de l'àrea de religió. Una salutació molt cordial a totes i a tots.